Bona tarda, són les 7. Comencem el torn de tarda d'aquest dimarts, el segon d'aquesta setmana. Una setmana que se centra en la Patum, com us dèiem ahir. Això serà una de les temàtiques que tractarem en un dels reportatges d'avui. Concretament parlarem de la Patum de la Llar. També a l'entrevista amb qui parlarem? Doncs parlarem de la graduació dels primers alumnes de Medicina de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. I també tindrem altres propostes al programa d'avui. Si voleu saber quines, estigueu al cas del sumari, que us avancem tot seguit. Avui al torn de tarda veiem com la gent de la Pobla de Claramunt tanca la Setmana de la Gent Gran veient i també participant d'un espectacle de màgia a càrrec del mag Darío Proximity. La imatge de la muntanya de Montserrat és la imatge més característica de la comarca del Bages. D'aquí uns minuts en directe al torn de tarda coneixerem dues veïnes de la comarca que fan fotografies a la posta de sol a Montserrat i que ara recullen els resultats de durant tot un any en una exposició al Pont de Vilomara. D'aquí uns minuts es coneixem en directe. El Quim no us sent. El Quim no us sent. La Setmana de la Gent Gran de la Pobla de Claramunt a l'Anoia es va allargar fins diumenge i un dels plats forts de la setmana va ser concretament un espectacle de màgia a càrrec del mag argentí resident a Valls, Darío Proximity. La Mireia no s'ho va voler perdre i ens en va fer aquest reportatge. Hola, Darío. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Quins bigotis que portes? ¿Qué te parece? Sí, no sé, me dicen que me les recuerda, no sé... A Dalí. Dalí, sí. O un tal Camilo, no sé, bueno. Darío, ets argentí, vius a Valls i has vingut a la Pobla de Claramunt a fer un espectacle de màgia. Exacte. Tindràs un públic, més que res, públic de gent gran. És el teu públic ja o tu fas per tots els públics? Para todos los públicos, pero la gente grande me encanta. Me encanta porque lo disfrutan de otra manera, se dejan que juegues con ellos, se entregan por entero y además que el show, además canto, y eso les fascina, a la gente grande lo agradece muchísimo. Que les des la oportunidad también a ellos de cantar, de acompañarte. Perquè tu quin tipus de màgia fas? A mí lo que me gusta es el mentalismo. Es lo que siempre intento meter en todos mis shows, incluso en shows infantiles. Pero tengo espectáculo infantil, espectáculo familiar, tengo un show para adultos y el show de gente grande es lo mismo, pero canto y interactúo un poquito más con ellos. La màgia com un canal amb el que connectar amb la gent, no? A un altre nivell, és un altre tipus de connexió. Exacto, exacto. De hecho, toda mi magia, incluso mi nombre artístico es Darío Proximity, se refiere a la proximidad, a que la magia me acerca a las personas. E incluso muchos de mis juegos de magia tienen que ver con el tocar, con tocar a la gente, con estar cerca y mirarlos a los ojos. Es lo que más la gente disfruta y lo que yo más disfruto. Y es lo que hace la gran diferencia de ver magia en televisión, de ver magia de cerca. Y no me refiero a la magia de cartas, sino estar con el artista, tenerlo delante. Hola. Hola. Que tanquem la Setmana de la Gent Gran. Com ha anat aquesta setmana? Bé, bé, molt bé, com cada any. Vull dir, sempre fem el mateix, més o menys, no? Juguen la gent gran amb els nens petits, amb la canalla de l'escola, fan manualitats, fan coses, després van fer una bona caminada, també van... Jo no hi vaig anar perquè és massa caminada, però bueno... Tu vas mirar des de... Bingo, des de casa. No, des de casa o per internet, amb el WhatsApp. I escolteu una cosa, però l'espectacle del Darío, de màgia, és el primer cop que ve a la Pobla. Què us agrada, la màgia? Sí. No us facin desaparèixer. I ara, si tornem més joves, ja podem fer-ho. Si tornem més joves. Llavors celebrarem la Setmana de la Gent Jove en comptes de la gent gran. Ho celebren també aquí. La Setmana de la Gent Jove també es celebra, sí. Què tal, com estàs? Bé. De la màgia, què t'agrada? Tot. Que et sorprenguin. Sí. I que me ria i que tenga un poco de cosa. El Darío ens ha dit que és un espectacle en què la gent també participeu molt i també canteu amb ell, fins claro, i tot. Claro, claro que cantemos y hacemos palmas y de todo. ¿Y hacemos palmas? Claro, para saludarlo. Claro. Perquè tu, Andrea, d'on ets? Originària d'on? Yo soy de Jaén de Úbeda. Llevo 51 años. Me traje las crías con una con 17 meses y la otra con 6 meses. Quim, bona tarda. Bona tarda. Tu dius que ja l'has vist alguna vegada i que t'ha agradat. Sí, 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 l'any passat el vaig veure. Vaig veure Rauric, un poble d'aquí Santa Coloma,
va ser molt divertit, la veritat. La gent col·laboraven molt i és això el que es tracta ell fer moure la gent i bé, fa diverses coses, fa riure, fa els jocs de mans i per això doncs, vam dir, a veure si els fem vindre aquí, a veure què passa. La muntanya de Montserrat és un dels espais més emblemàtics del Bages i probablement és un dels més fotografiats. I si no, que els hi demanin a dues veïnes d'aquesta comarca, del Bages, que s'han dedicat durant un any a fer una fotografia a la posta de sol, a cada posta de sol. I el resultat es pot veure en una exposició al Pont de Vilomara fins al dia 14 de juny. La Laia és amb les autores d'aquesta exposició, però no sou al Pont de Vilomara. Laia, explica'ns exactament on sou. Bona tarda, Guillem. Doncs com bé deies, l'exposició es pot veure a la Biblioteca del Pont de Vilomara, però el que hem volgut fer nosaltres és venir fins aquí, fins a aquest espai, amb aquestes vistes espectaculars de Montserrat al costat de l'església del Vilar, per conèixer les protagonistes d'aquesta exposició, perquè des d'aquí s'han fet algunes d'aquestes fotografies. Mireia, Maria, bona tarda. Hola, bona tarda. Mireia, com comença tot plegat? Com comenceu a fer fotografies a la muntanya de Montserrat? Doncs bueno, vam agafar dos gossos i ens trobàvem passejant, i llavors, clar, vam dir... Ostres, doncs ja que nosaltres som privilegiats de poder tindre aquestes vistes, doncs per què no tirem una foto cada dia? Perquè sí que és veritat que per la gent del Bages la muntanya és un referent, no? És quan la veiem de lluny, hosti, ja hem arribat a casa. I llavors vam dir, bueno, doncs cada dia podem tirar una foto, i així ens vam començar. No tothom pot gaudir d'un paisatge com aquest ni fer fotografies en un marc tan especial. No. La veritat és que tenim molta sort. I, bueno, i a més ens hem anat entenent, vull dir que ha sigut una cosa fàcil. És a dir, que va començar una mica per casualitat, i quant temps porteu fent fotografies? Bueno, vam començar el 2020, val, que anàvem per separat, i llavors el 25 de setembre, si no vaig equivocar, del 2021, vam dir, ostres, ja que en tenim moltes, doncs per què no muntem un Instagram? I vam muntar l'Instagram del Mirador de Montserrat, i bueno, doncs allà va anar creixent, i ara doncs, el tenim els followers, no?, que cada dia esperen la fotografia. Qui no pugui seguir-les a través d'Instagram, pots fer en el Pont de Vilomara aquests dies, fins al dia 14, a la Biblioteca del Pont de Vilomara. Què hi trobarem? Doncs trobarem un recull de 24 fotos, que són dues de cada mes, bueno, una mica representatives de tota la feina que hem estat fent aquest temps. Ha costat decidir quines eren les 24 imatges seleccionades? Molt, molt, perquè és que en tenim moltes, perquè clar, cada dia no en tirem una, en tirem diverses. Llavors, clar, tu tens, depèn del dia vens amb el mòbil, depèn del dia vens amb la càmera, clar, no totes són bones per poder-les imprimir, vull dir, no totes tenen la resolució, algunes ja les fas expressament per l'Instagram, llavors ha portat feina, això sí, eh? Sí. Bastanta. Sí, sí. Des de quins espais feu aquestes fotografies? Són sempre des de Castellbell i el Vilar? Sí, i normalment sempre des del Vilar. Des d'aquí l'església del Vilar o des del Mas del Puig, d'allà l'era del Puig, de vegades una mica més enllà i alguna vegada des d'algun altre lloc, des del Pla del Marroig, des de més enllà cap a Calguixa, però bueno, normalment aquest carrer del Vilar. Teniu alguna hora en concret per venir a fer aquestes fotografies o algun moment del dia en què la llum us agradi més per venir? Bueno, bàsicament és que al matí treballem i llavors quan passegem els gossos, pues a la tarda, quan es pon el sol sobretot, perquè clar, la imatge i la llum quan es pon el sol és molt xula, la veritat és que sí. Varia la imatge de Montserrat al llarg de l'any? Oh, i tant, si veieu l'exposició veureu que, bueno, que clar, el sol es pon, no sempre es pon pel mateix lloc. Ara està molt cap enllà, però hi ha mesos que es pon just per darrere la muntanya. I bueno, és molt bonic veure-ho, vaja. Maria, en quin moment de l'any et quedes? En quins matisos de l'any t'agrada més Montserrat per venir a fer aquestes imatges? Doncs a l'època que es pon el sol just per darrere, que és a l'hivern, i després també és molt bonic tot el, bueno, quan es pon per la roca foradada, que això passa al febrer i passa també a l'octubre. Mireia, en el teu cas, en quin mes de l'any et quedaries? Bueno, gener, febrer i al novembre, s'ha de dir novembre i desembre, es fica el sol rogenc i és brutal. És brutal veure... Sembla com si el cel fos de foc. Llavors és molt maco veure-ho. És molt maco. Al llarg de tot aquest temps que porteu fent aquestes fotografies, heu descobert algun matís de la muntanya, d'aquest paisatge que teniu tan vostre, que l'heu descobert gràcies a aquesta afició a la fotografia?
Bueno, clar, és que som d'aquí de tota la vida. Bueno, es va descobrir una mica la flor de sol, el fenomen de la roca foradada, perquè la gent no sabia què passava. Diguem, nosaltres sí que ho sabíem, perquè a part érem les dues que veníem a tirar les fotos, ¿vale? Llavors un dia, un bon dia, es va dir, ai, doncs vaig a tirar la foto passant el sol per la foradada. Perdona, què? Què? I llavors a partir d'aquí doncs, s'ha sapigut el del flor de sol, però sí. Vull dir, no, la gent no ho sabia. De fet, passa el febrer i passa l'octubre, i la gent a l'octubre no ho sap. Ara s'estantaran. No ho direm el dia. No direm el dia. En aquest programa hem seguit el torn de tarda a la Flor de Sol al febrer. Podem dir que és una cita molt bonica aquí a Montserrat. Aquests dies esteu compartint les vostres fotografies al Pont de Vilomara, a la biblioteca, que es podran veure fins al 14 de juny. Què us diuen els veïns? Què us diu la gent després de passar per la vostra exposició? Bueno, doncs que sobretot la gent del Bages, perquè l'exposició també ha estat a Molins de Rei, però la gent del Bages, clar, diu que les fotos són maquíssimes, que mai s'havien plantejat el fet de poder veure una foto cada dia, en aquest cas, dues fotos al mes d'això, perquè vas veient evolucionar les estacions, vas veient evolucionar tot el que és el sol, com passa per diferents indrets a la muntanya. I clar, això agrada. Això agrada. Se'ns acaba el temps, però recordeu-nos abans d'acabar com us podem seguir a xarxes socials, com podem seguir aquestes fotografies diàries. Doncs a l'Instagram, amb el d'això de mirador, _Montserrat. Doncs amb aquest perfil d'Instagram ens quedem. Gràcies, Maria, gràcies, Mireia, per explicar-nos-ho. I Guillem, seguirem de prop aquest perfil, aquestes fotografies fantàstiques amb aquest paisatge espectacular que tenim des del Bages, amb la muntanya de Montserrat. Doncs sí que ho farem, seguirem aquest perfil d'Instagram per anar veient com es van afegint més imatges. Moltes gràcies, Laia, que vagi molt bé. I el que fem ara és passar a l'apartat de l'entrevista d'avui. Ahir, a la tarda, al Teatre Atlàntida de Vic, es va fer la graduació dels primers metges formats a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, la Facultat de Medicina, als campus de Vic i també de Manresa, que acullen aquests estudis. Avui en parlem amb en Jordi Aligué, que és el coordinador de la unitat docent de Manresa de la Facultat de Medicina i padrí de la cerimònia de graduació d'ahir. Bona tarda, Jordi. Hola, bona tarda. Què tal? Gràcies. Per començar una mica ara allò amb la ressaca, diguem, encara de l'acte d'ahir, com va anar aquesta graduació? Bé, va anar bé. Va ser un acte molt lluït, molt emotiu i estem realment molt contents de que hagi acabat la primera promoció i del fantàstic acte d'ahir amb més de 800 persones a Vic. Això s'ha completat, diguem, aquest primer cicle, diguem, des de l'inici dels estudis aquí, dels estudis universitaris de Medicina. Una mica, què suposa tenir aquests primers graduats? Bé, suposa culminar una etapa d'èxit i d'il·lusió del territori, de la Catalunya Central. Vic i Manresa han fet un esforç molt important a nivell de territori, també a altres zones, Berga, Solsona, Puigcerdà, inclús fins a Palamós hem arribat a nivell de fer les pràctiques, no? I el que suposa és culminar una etapa de 6 anys en la qual acaben aquests primers 47 graduats i esperem que en els pròxims anys en siguin encara molts més. Jordi, tu ets el coordinador de la unitat docent de Manresa. Explica'ns una mica, per qui no ho conegui, com és el funcionament de la facultat, com es reparteixen aquests estudis entre Vic, Manresa, què es fa un lloc, què es fa l'altre, com funciona això? Bé, ara mateix, i funciona així des de que va començar, no? Primer i segon, que és el cicle bàsic, es fa a Camp Bauman, a Vic, i a partir de tercer els alumnes es divideixen en dos llocs, no? La UDT Manresa i la UDT Vic. Per tant, el 50% dels alumnes que acaben segon venen aquí a Manresa i el 50% es queden a Vic, on fan tercer, quart, cinquè i sisè, diguéssim, que és el que és el cicle clínic, no? Les assignatures més, diguéssim, assistencials, clíniques. Per tant, seria una manera d'aproximar-ho més als centres hospitalaris per repartir-los en els diferents punts? Correcte, correcte. El que és el cicle bàsic doncs, inclou això, no? La genètica, la bioquímica, l'estadística, etc. I això es pot fer, està centralitzat a Camp Bauman. I a partir de tercer, quan realment entrem en el que és la part més clínica, el territori el que permet és dividir els estudiants en aquests dos centres, especialment el TAIA i el Consorci Hospitalari de Vic, però també altres centres molt importants que estan vinculats a la facultat, i això permet que els estudiants es puguin repartir en tota la xarxa assistencial de manera que no estiguin sobrecarregats en un sol lloc, no? Sinó que poden estar repartits i d'aquesta manera estar també millor atesos i tenir un millor aprenentatge.
No sé si amb aquests alumnes, aquesta primera promoció que surt de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, heu detectat si hi ha una preferència més cap a l'àmbit més hospitalari, cap a l'àmbit d'atenció primària, que és el que treu més a l'alumnat? Bé, d'entrada jo crec que és molt variat. Hi ha estudiants que ja es decanten cap a la branca més quirúrgica i alguns cap a la branca més mèdica. Alguns saben ja quina especialitat volen fer des que van tercer o quart, i altres encara no ho saben fins que facin el MIR, no? Jo crec que al final la proporció serà semblant a les altres facultats i sí que el que s'intenta des de la facultat és que tinguin una visió molt integral, que vegin pacients d'atenció primària, atenció intermèdia, atenció hospitalària, per tant, que no centralitzin en una sola assignatura o en una sola especialitat, sinó que vegin d'alguna manera el que és la medicina real, que és la integral, la global, per després ja, quan facin el MIR, especialitzar-se en el que ells desitgin, no? La primera promoció, diguem, va entrar al curs 2017-2018. Des de llavors fins ara hi ha hagut una pandèmia pel mig. En aquell primer moment van començar el curs 80 alumnes, ara se n'han graduat 47. No sé si heu detectat en aquests cursos posteriors a la pandèmia si hi ha hagut un augment de vocacions, de demanda a la facultat. Sí, realment tenim la sort de que és un grau molt sol·licitat i no hi ha problemes de demanar. O sigui, el fet és que hi ha més estudiants que volen estudiar medicina dels que realment al final poden, no? I sí que en aquest sentit tenim sort de que tenim les aules plenes, el grau està ple, i si ampliéssim les places encara segurament s'ompliria més, no? Però evidentment tenim les places que tenim i volem fer la feina ben feta i també que els espais siguin els adequats pels estudiants, no? Però sí que realment aquests últims 2-3 anys s'ha notat un augment de la vocació per tot el que és, a part de la medicina, la salut, no? Les ciències de la salut. Doncs Jordi, moltes gràcies per explicar-nos una mica com el funcionament de tot plegat i això, després d'aquesta graduació, d'aquesta primera promoció, aquesta primera fornada de metges que surten d'aquí, de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Gràcies per ser el torn de tarda. Gràcies a vosaltres per pensar en nosaltres i fins aviat. Gràcies, que vagi bé. Adéu. I el que fem ara és anar-nos cap a Berga, perquè com ja us hem anat explicant els darrers dies, doncs estan en plena setmana de la Patum. Avui és un dia de molta emoció per la Fundació La Llar de Berga, perquè després de 25 anys tornen a celebrar la seva entranyable Patum a la plaça de Sant Pere, una fita que es fa amb motiu dels 50 anys de l'entitat, i hem anat a veure com ho preparaven. La Fundació La Llar celebra els 50 anys de la creació de l'entitat, celebrant la Patum, la seva emblemàtica i entranyable Patum, a la plaça de Sant Pere, igual que faran els grans el dijous de Corpus, i estan ultimant els darrers preparatius, i per això avui sota cobert, perquè com ja fa dies que us expliquem, a les tardes tenim pluja a Berga, s'estan ultimant els assajos, i aquí tenim dos dels balladors, dos dels protagonistes que aquesta Patum de La Llar doncs faran ballar alguna de les comparses de la festa. Molt bona tarda, Rubén. Buenas. Com ho portem, això? Jo, muy bien. Sí? Sí. Quina comparsa faràs? Els gegants i els plens. I com serà això de fer la Patum a la plaça i no al vostre pati, com és habitual? Perquè això passa cada 25 anys. Un poquito nervioso de canviar de l'escola a la plaça, un poquito nervioso. Perquè encara serà més real. Sí. Creieu que us vindrà a veure més gent que aquí al pati o no? Sí, perquè aquí no cabia tanta gent i allí més gran, i sí, jo crec que sí. Tots la van fer fa 25 anys. Fa 25 anys també era geganteu o feies alguna altra coseta? Sí, jo crec que sí. El pati que hacía los nanos y algo más. Ara m'acordo que hacía más, eh. Bueno, haurem de fer memòria. I per aquí, com ho tenim, això? Preparat? Sí. Sí? Sí. No és nerviosa? No! Gent. Mai! No m'ho crec. No. En sèrio. De què faràs demà? De ple i de cadet. De ple i de cavallet? Sí. I això del ple, del foc, no et fa por? No! Gent. Vaig començar la plaça Sant Pere. I demà repetiràs? I demà repetiré, sí, com sigui. Qui t'acompanyarà? En Johnny, el meu germà. El teu germà t'acompanyarà? Sí. Molt bé. Haurem d'estar pendents. Heu assajat gaire o no? Sí, fa molts dies que assajem. Com han anat aquests assajos? Molt bé. Sí? Molt bé, eh? Com han anat, Anna? No, conya! Escolta'm, Patum entranyable i especial la que es viurà dimarts de Corpus. Això només passa cada 25 anys.
Sí, molt nerviosos, la veritat, molta il·lusió i, bueno, molt nerviosos, però esperant que arribi el moment i que tot anirà superbé, perquè ho han fet molt bé. Què representa per la Fundació? Perquè tothom us està dient, quedeu-vos a la plaça, quedeu-vos a la plaça. És una Patum totalment estimada i consolidada a la ciutat. Sí, sí que ho és. De fet, hem dit que ho valorarem després de fer-la, si ens quedem o no. Ells es volen quedar. Vosaltres us voleu quedar a la plaça? Sí, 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 sí. I tenen ganes que l'any que ve ho tornem a passar a la plaça Sant Pere. Ja es veurà. Per a veure la logística entenc que és complicada. Sí, sí, sí. Aquí és casa i ho tenim tot molt més apamat i, bueno, hem sigut molt ben rebuts, però és un lloc nou i diferent i haurem de valorar, haurem de valorar. El que estarà clar és que tothom estarà al seu lloc habitual com a la Patum dels Grans. Exacte, sí, sí. Igual, igual. Vull dir que, bueno, al seu lloc i amb il·lusió, molta il·lusió. Us fa por que vingui més gent del normal o no? No, al contrari, benvinguts, no? Cabrem tots, sí, sí. Jo crec que vindrà més gent. Perquè... Jo sí que vull que vingui... Convida la gent que vingui, va. Tots de Santa Maria de Cria, de Canal, estan convidats a anar a la Patum de la plaça Sant Pere. Clar que sí, perfecte. I si no s'esfanyeu, no hi ha gent. Doncs missatge contundent i clar, la Patum de la Llar torna a la plaça de Sant Pere després de 25 anys, correcte. Bé, doncs continuem el programa d'avui. El que fem ara és anar-nos cap a Vic, concretament cap a l'Albergueria. Allà hi ha exposades des de divendres les obres del projecte de parelles artístiques, una iniciativa que convida a treballar i a crear conjuntament a dues persones, una de les quals està vinculada a Osonament. Allà hi tenim en Sergi. Bona tarda, Sergi. A veure si podem parlar amb en Sergi. No podem parlar amb en Sergi, doncs bé, el que farem és ajornar aquesta proposta per un altre moment i el que farem ara és presentar-vos un reportatge i ens anirem de Vic, no ens mourem de la comarca d'Osona, això sí, i ens anirem de Vic cap a Tavertet, perquè concretament el cingle més alt de Tavertet. Allà fa uns anys que viu una comunitat budista no monàstica i des de fa un temps en aquest espai hi acudeixen a tot tipus d'artistes que busquen unes condicions òptimes que els afavoreixin pels seus processos creatius. Es tracta del Laboratori d'Arts Contemplatives. Sense les presses del dia a dia, sense l'estrès del món i sense el soroll de tothom, des del silenci, en calma i connectant amb un mateix. La contemplació és la base. En el si dels cingles de Tavertet i en el marc de la comunitat budista no monàstica Casa Virupa neix el LAC. El Laboratori d'Arts Contemplatives fomenta que tot tipus d'artistes puguin gaudir d'un temps de pausa en un entorn immillorable. Tenir temps per un mateix afavoreix, sense cap dubte, la creació artística. Fàcilment ho faríem amb espais i amb l'oportunitat de que gent vingués a fer alguna mostra artística a canvi d'alguna residència, entenent que teníem molt bones condicions com a Casa Virupa perquè els diferents artistes i creadores i escriptores poguessin desenvolupar la seva obra aquí i poguessin fer una mena d'intercanvi, no? El que passa que ha arribat un punt vam veure que tenia sentit que això agafés cos propi i llavors va néixer el Laboratori d'Arts Contemplatives. A part que és un lloc molt bonic i tal, però això ja ho tenen molts llocs, no? És que els artistes poden trobar-se amb eines que els hi permet crear sent més conscients de la seva ment en el procés o desenvolupant una mica de sensibilitat segurament una mica diferent al que estan acostumades, no? És exposar-se a una mirada diferent d'entendre la pròpia ment i, per tant, el propi procés creatiu. S'explica com un refugi de creació, un lloc on et vas a refugiar, però a la vegada és un refugi on nodrir-te per tornar al món més carregada d'introspecció, per exemple, que és una cosa que trobo que cal molt quan estàs escrivint enmig de la voràgina de la ciutat, per exemple. O sigui, és un refugi físic, però també és un refugi mental. Un, per escriure abans, ha de nodrir la mirada altra. I aquesta mirada altra, a vegades, és difícil conrear-la, depèn de quines condicions. I les condicions que aquí es donen, a part de les condicions espaials i físiques, són unes eines introspectives i un seguit d'eines que faciliten que es pugui donar això que anomenem com arts contemplatives. Un art que no té tant a veure amb la forma que agafa, sinó té a veure des d'on sorgeix.
Fins ara, Irene Anglada ha contribuït al món artístic amb el recull poètic Nusos d'incendi, Premi de Poesia Joan Duc per joves el 2019, el LAC que admet tot tipus de residències artístiques. Els i les creadores musicals han estat els qui més ho han aprofitat fins ara, com el pianista libanès Tarek Yamani. L'interès de Lama Norbu per la seva música s'ha traduït en una relació que ha portat el músic a fer residència a Tavertet i a compartir els seus valors. Improvised music is the best imitation of life in terms of musically speaking. And there's so many similarities between that and meditation, because meditation is about concentration and attention, freeing the mind from all the thoughts. So your mind is mostly receptive to the information that is coming from beyond what you know. And in music, that's what we do. Like the best moments of music are when your mind is empty from all the thoughts and all the anxieties and the fears. So you're very receptive to the music that is beyond you. And then it comes out through the instrument. Un espai obert a tots els artistes i creadors, vinguin d'on vinguin. Estàs focalitzada en crear i potser no tota l'estona sortiran coses, però com estàs en un espai i el teu temps el dediques a crear, doncs quan surt la inspiració, doncs estàs allà, al lloc adequat. Tinc moltes cançons, tinc moltes idees, però és un batiburrillo desendreçat i el que busco aquí és pues, tenir l'oportunitat d'endreçar-ho, dedicar-li temps a cada cançoneta i també fer-ne de noves, perquè al final és viure una altra experiència. Aquí a Tavertet, sobre els cingles, no? Veient els Pirineus, el Montseny, però hi ha llocs molt bonics. No? Potser la diferència és que, a part d'aquest silenci, nosaltres intentem donar eines per saber-lo aprofitar. No? A vegades el silenci pesa més que una altra cosa, no? Depèn de com estiguis, llavors nosaltres intentem donar eines perquè sigui fèrtil també pel procés creatiu.